Hola, benvinguts. Com estan? Darrer programa especial que planteja Canal Terres de l'Ebre i TAC12 en aquesta campanya electoral, tot just en el darrer dia, precisament, de campanya. Darrera entrevista, en aquest cas, el cap de llista d'Esquerra Republicana, en Jordi Salvador. Benvingut. Moltes gràcies. Darrera entrevista, darrer dia de campanya. Campanya, ho estàvem comentant ara, fora de micròfon, si més no estranya, no? Jo penso que ja portem uns quants anys estranys, perquè jo no fa quatre, encara no fa quatre anys que estic amb això, i porto quatre eleccions. Aquesta és la quarta elecció, dues mocions de censura i una situació de plena normalitat democràtica. No? I la veritat no és possible, tens raó, és una campanya estranya, i jo diria que és una campanya estranya perquè estem vivint una situació molt estranya i anormal també. No? Dèiem, quatre campanyes, quatre eleccions en gairebé quatre anys, que no són ni quatre anys. Les darreres venen de fa sis mesos. Per què es va arribar a aquesta situació? Pues molt senzill, perquè una responsabilitat absoluta de Pedro Sánchez. Tenia dues opcions, una mirar a la dreta i l'altra mirar a l'esquerra. I a l'esquerra pues, hi havia una possibilitat, ja no parlo només de Catalunya, de solucionar políticament el conflicte català, fins i tot una regeneració política d'un estat que nosaltres pensem que està podrit, des de la monarquia al sistema judicial, com hem vist en les últimes declaracions, que més clares no poden ser. No? Hi havia una possibilitat, perquè havia de negociar, no ara, fa temps ja, hi ha la moció de censura, jo si arribo a presidència gràcies als vots d'una altra gent, me sentiré a una taula a negociar amb la gent que m'ha donat els vots, i això no es va fer. No? Pues hi havia una opció, el que passa aquesta opció és l'anti-Espanya per a alguns, que vol dir un partit socialista, amb Podemos, amb Esquerra Republicana, amb Junts per Catalunya, amb el PNV, amb Bildu, clar, això és una altra història, és una altra concepció. I el Pedro Sánchez, pues, entre altres raons, condicionat pel tema de Catalunya i de la sentència que anava a vindre posteriorment, i un govern amb el suport de partits que ells diuen nacionalistes, quan jo penso que són menys nacionalistes que nosaltres en moltes coses, però ells no podien tolerar-ho. Però s'equivoquen, perquè la solució passa pel diàleg, en el qual nosaltres vam fer un acte de generositat que potser pagarem, que és de dir, no senyors, nosaltres no ens aixequem a la taula, i nosaltres volem que es surti de la justícia a la política i acabi a fer-se política. Aquí hi ha possibilitats de fer coses. No? Llavors va prendre una decisió que és condicionada per Catalunya, perquè es pensa que, clar, no li feia molta gràcia veure un mapa de Catalunya de groc. I potser li agradava de cara a l'exterior i de cara inclús a l'interior li agradaria tindre un mapa pues, amb el color del Partit Socialista. I això és el que està en joc a aquestes eleccions, veure un mapa tillat de groc o un mapa tillat de vermell. I una cosa significa moltes coses i l'altra també, perquè en certa manera cada elecció que estem fent aquí a Catalunya és com un plebiscit. Ara mateix és un plebiscit sobre la sentència, sobre la solució dialogada, sobre la tornada a la política, o que mai hauria de marxar de la política. Això és el que està en joc. Per això la campanya d'Esquerra Republicana, l'última que hem fet, està molt, molt centrada en el vot de les persones que no han confiat mai en nosaltres, en el sentit de dir, escolta, si voleu tots aquests principis que teniu, sobretot a la gent del votant del PSC, no tant als líders, perquè ho veig difícil, no? Però tota la gent que ha votat el PSC, en aquests moments, des del punt de vista nacional, diàleg, referèndum, federalisme, tot el que vulguin, és més fàcil fer-ho a partir d'una victòria d'Esquerra Republicana que no un partit socialista no condicionat per nosaltres, que sens dubte pactarà amb qui ja va demanar que volia l'abstenció, que era el Partit Popular i Ciudadanos. No? I això no ho diem nosaltres, ho va dir ell, l'últim discurs que va fer, que podeu rescatar tots, va insistir una vegada i una altra a l'abstenció del Partit Popular i l'abstenció de Ciudadanos, perquè és un conflicte per una acció patriòtica, no? Per dir-ho d'una manera. Vostè dona per fet que si el Partit Socialista, clar, això depèn una miqueta dels números que tinguem a la nit de diumenge, però dona per fet que buscarà el suport del Partit Popular i no en aquest cas de Podem com... Es va intentar escenificar ara fa uns mesos. Estic convençut, ja portem... quasi m'hi jugaria un pèsol, no? Estic convençut. Malauradament és així. I tant de bo, ja que és un partit socialista, que fos fidel a les seves sigles històriques. Però fixi's vostè que ja no defensa ni el federalisme. Va caure del programa, diuen que amb un descuit. Jo he entrat encara ara mateix a la web del Partit Socialista, he mirat el seu programa, la paraula federalisme i plurinacionalitat no surt. Que no s'ha rectificat, és mentida. Des del punt de vista social, doncs el mateix. Que seguim... Havia dit que el candidat socialista que està assentat aquí on està vostè ara, ahir ens deia tot el contrari, que no es pactaria amb el Partit Popular i que és un partit federalista. Jo aniria als fets. Els fets, no les paraules. Perquè, a més, el Partit Socialista per mi té molt poca credibilitat. I més
si voleu aprofundir en el tema, no? Té molt poca credibilitat. Els fets són els que hi ha. Entri a la pàgina del programa electoral del Partit Socialista, baixa, PDF, buscar, federalismo, no surt. Plurinacionalitat, no surt. Li vull recordar, doncs, el qui estava sentat aquí, si no se'n recorda, quan el Ballesteros anava pels programes de televisió o feia les conferències aquella que feia anualment i deia els partits socialistes estem per un referèndum acordat i pactat amb l'Estat. O quan el senyor Iceta, també, el qui no s'ho cregui pot mirar a Google, quan el senyor Iceta deia que la solució per Catalunya era votar en un referèndum d'autodeterminació. I tot això està gravat, està enregistrat. I a més una altra cosa, és que seria una solució magnífica i tant de bo, llavors el Partit Socialista fins fa no res portava els seus programes. Fins i tot me recordo José Zaragoza, que va votar no en contra del grup del PSOE quan abans del 2014 vam anar a intentar convèncer la gent de fer un referèndum d'autodeterminació. Ho hem demanat fins a 18-19 vegades, ho hem demanat. ¿Vale? I veien 19 vegades estava el Partit Socialista que hagués pogut posar-se al seu costat. I no ha pogut donar aquesta solució, que fixi que és senzilla. Mira que senzilla, que és agafar i dir, senyors, amb un tema que és un tema tan important com aquest, doncs com han fet altres països davant un conflicte polític d'una envergadura gran, doncs anem a pactar un referèndum inclús amb les preguntes que vostès vulguin. Jo crec que si fem un referèndum es podria buscar una manera en la qual ningú es senti exclòs. Jo és que jo soc una persona partidària de l'Espanya única i gran i libre, una creueta allà. Jo soc de l'Espanya federal, expliqui vostè el federalisme i una creueta aquí. Jo crec que hi pot haver una república catalana independent, doncs posi una creueta aquí. I a partir d'aquí podem inclús pactar un calendari d'un any, escolti, convenci'ns nosaltres, fer-nos una oferta, l'Espanya federal significa això, l'Espanya centralista és això altre, i la república catalana, doncs volem fer això i voldríem tindre una unió lliure de pobles lliures o no, o estar a Europa o no, però això són solucions polítiques, portar el tema a la política. I això ho veu possible? Això seria possible en un estat democràtic. El 10 de novembre, si nosaltres som forts i depenen dels nostres vots, és més fàcil que no. Això està clar. És a dir, si el mapa de Catalunya surt amb una victòria, diguem-ne, dels partits independentistes republicans, és més difícil. Perquè, clar, en certa manera, ni a casa nostra estem avalant la solució nostra que estem posant a la taula. Si nosaltres som majoria, ja seria una majoria que es perseverarà en el temps. Portem des de l'any 2010 que vivim en un país que té un referèndum que recordo que no ha passat per les urnes. El referèndum actual, ai, perdó, l'Estatut actual no ha passat per les urnes. Va ser retallat pel Tribunal Constitucional i, en teoria, el normal en un país democràtic seria l'Estatut que va votar el poble de Catalunya retallat pel Tribunal Constitucional, doncs ha de tornar a passar les urnes, perquè potser el poble no vol aquell estatut retallat, no sé si m'explico. Però vivim una normalitat democràtica des de fa molt de temps. I després una altra cosa, jo crec que l'exemple de Canadà o l'exemple de Regne Unit al segle XXI hauria de ser molt factible. Per què? Canadà fins i tot, mira, Canadà ha fet una oferta més bona als quebecois, a la gent del Quebec, i ara ja no volen ser independent. De fet, van fer dos referèndums, els van perdre, però a més ara l'opció majoritària ja no és l'independentisme. Per què? Perquè és una solució intel·ligent, és una solució democràtica, senyors, hi ha un malestar amb el Quebec, anem a solucionar aquest tema. I el tema d'Escòcia, doncs van fer un referèndum i van perdre, i ara potser tornaran a fer un altre. I això és un país democràtic. Aquí, l'única manera, fixi's vostès, és el 155, ara ja demanen il·legalitzar partits. Il·legalitzar partits. Esquerra Republicana ja va ser il·legal el 1977 quan s'ha de fer la Constitució, no es van poder presentar les nostres sigles. Això també la gent ho oblida quan parlen de la Constitució. Però és que il·legalitzar partits, on s'ha vist això? És com si ara il·legalitzessin el Scottish National Party, per exemple, d'Escòcia. I si no il·legalitzen partits, faran altres artimanyes, com intentar, per exemple, fer un estil, canviar la Constitució per fer una llei electoral, per exemple, que el partit que guanyi li donin 50 diputats més, com passa a Grècia. I tot per una cosa, per intentar acallar un moviment que els pot agradar o no els pot agradar, però que a Catalunya té molts seguidors, que és el moviment independentista republicà. I estem vivint aquesta situació. Llavors, a partir del 10 de novembre, que és la pregunta que em feia, dependrà de les forces. Evidentment que una solució política serà més fàcil, i per això apel·lo no solament al votant independentista i republicà, sinó als altres, una solució política. Els conflictes nacionals i socials, que també és una altra cosa que podem parlar després, passa per Esquerra Republicana, perquè estem sentats, no ens hem aixecat a la taula mai. Altres sí que s'han aixecat. Quan va sortir la paraula relator, és un relator, la paraula relator, es va fer la manifestació de Colón i es van espantar i van anar cap a eleccions. I ara igual, ara exactament igual. Ara han passat del trio de Colón al quarteto de Barcelona, que manifesten junts amb Societat Civil Catalana. Aquesta no és la manera de solucionar les coses. La manera de solucionar les coses és una llei d'amnistia, que tregui la gent fora,
perquè s'ha demostrat que en presos la cosa és molt més complicada, i això és el que fa que l'escenari post 10 de novembre sigui més complicat que abans. I vostè veu possible una amnistia amb aquest escenari que tenim ara? Tot passa per les majories, és a dir, que hi ha una cosa que és molt clara, no? Si veu el mapa tenyit de groc, Europa i l'estat espanyol, una vegada més, ja comença a ser la cosa, què faran? Què faran? La pregunta és si potser hi haurà toques d'altres llocs en el sentit de dir, escolti, inclús moltíssima gent de la resta dels pobles de l'Estat ja estan entenent això. I això t'ho vull assegurar, perquè tinc constantment missatges, dic, per què no ens presentem a l'Estat Esquerra Republicana? I això seria un altre tema de parlar, perquè a vegades hi falta referents polítics que siguin fidels a les idees de la República i fidels i que compleixin amb els programes electorals. No? Però jo ja sé que és molt difícil. El que sí que sé que la manera que nosaltres hem decidit és una manera que no és amb la lluita armada. Nosaltres no hem optat aquesta opció. L'única manera que tenim és a mobilitzacions, amb desobediència, com hem fet l'1 d'octubre, i guanyant eleccions. Però és que no hi ha altra manera. I encara dic a la gent, i a la gent és important que estigui a tot arreu. Per què? Perquè no s'ha aconseguit mai res en aquesta vida i en la història de la humanitat del que ara ens sentim orgullosos, com per exemple les lleis de, a favor del col·lectiu LGTBI, o el vot de les dones, o la jornada de 8 hores, o les pensions, és a dir, o els drets civils o acabar amb l'apartheid. Tot això sempre ha sortit quan centenars de milers de persones han sortit al carrer i han dit prou, ja està bé. Aquí a Catalunya, si algú volgués escoltar políticament, fa molts anys que centenars de milers de persones han dit ja estem farts, ja estem cansats, sisplau, escolti'ns i busquem solucions. Hi ha algú que, a més d'escoltar, doncs, vol il·legalitzar, vol canviar la llei electoral, vol judicialitzar un polític amb un sistema més judicial, vol judicialitzar un conflicte polític, amb un sistema judicial que s'ha vist que està podrit. Que s'ha vist que està podrit perquè hem passat de la Fiscalia Tota la Fina, del Fernández Díaz, del PP, a dir ja descaradament que la Fiscalia depèn del govern. Això ja s'acabava en la independència judicial, és jugar amb un estat en el qual és fer un pols amb l'estat en el qual és part i àrbitre i tot, no? Es legisla, jutja i executa. I això és molt poc democràtic. I penso que hi ha moltíssima gent que no ens votava que només per aquesta regeneració democràtica ens votarà. I aquesta és la nostra esperança. En aquestes eleccions també es presenta una altra força política independentista, en aquest cas és la CUP. Les enquestes de moment, les que van sortir fins que és possible, no deixava entreveure masses variacions respecte a fa 6 mesos. Sí que s'incorporaven els diputats una representació de la CUP, però sí que és cert que quan hi ha una força més es pot dividir el vot, i en aquest sentit vostès poden retocar potser alguna representació. La inclusió de la CUP amb aquestes eleccions, com la contemplen vostès? Bé, aviam, jo sempre he dit que l'independentisme és molt plural. I ja està bé que es presenti gent. Escolta, jo penso que a vegades 3 canyes pesquen més que una, no? En el tema de la CUP, l'única cosa és que he vist el seu programa i no veig gens cap diferència amb el que presentem nosaltres. Ells parlen d'una llei d'amnistia, ho hem fet. Una solució política, ho estem fent. Drets socials, penso que hem votat el 99% en Podemos, per exemple, l'Estat. Hem defensat la part més progressista en el pacte de les pensions. I, bueno, i amb el tema de... jo no sé què faran que no nosaltres no hagin fet. Ara, escolta, que es presentin, em sembla fantàstic, perquè penso que això pot augmentar la gent que abans s'abstenia en unes eleccions generals i ara millor vota a la CUP, la qual cosa és benvingut. Llavors, no, per mi la CUP no és un adversari polític, la veritat. Serà un company de camí i serà molt ben rebut al Congrés. I amb els altres companys de camí, ho dic perquè aquesta campanya està sortint molt el tema, de segons com surtin els resultats a partir del diumenge, crear un grup propi independentista. Sí. Això com es veu des d'Esquerra? Hi ha una cosa que és el això cor. Això corteja junts. Sí, hi ha una cosa que és el cor i una altra cosa és la intel·ligència política. No? I nosaltres tenim unes raons. Jo penso que, jo primer de tot, amb els temes nacionals, amb el que és Junts per Catalunya, hem coincidit en tot. És que mai hem votat diferent. Però fixi's vostè, si hi ha 3 partits polítics, jo faig la següent reflexió, que sí, que amb els de Junts per Catalunya, no? Si hi ha 3 opcions, 3 representacions polítiques, parlem 3 vegades des del faristol. I els contrincants o adversaris polítics han de respondre a 3 veus al faristol. Si només en tenim una, doncs només han de respondre a 1 veu al faristol. I només en tenim una vegada, per dir-ho, amb els diferents matisos que pot tindre cadascú. I segona, si es coneix la dinàmica parlamentària, hi ha moltes coses, comissions d'investigació, etcètera, que em fan falta més d'un grup parlamentari per poder-les aconseguir. La qual cosa és més fàcil que si haguessin, tant de bo aconseguissin, inclús amb altres forces de l'Estat, que facin un altre grup parlamentari, perquè com més grups parlamentaris tinguem, més
opcions de vida parlamentària, inclús des de l'òptica de la CUP de desemmascarar l'Estat en comissions d'investigació, fa falta més d'un grup parlamentari per obrir una comissió d'investigació. Llavors, jo penso que des del punt de vista estratègic ho veurem després, també s'ha de veure la relació de forces, perquè potser no sumem, potser es va molt malament a tots. És com agrada dir, a veure, clar, si, a veure si tothom suma per tenir un grup parlamentari. Exacte, és a dir, que tot dependrà una miqueta... Dels números, per l'hora i mèrica. Potser hem de juntar-nos per força perquè no... En tot cas, el que està dient que vostè que hi hauria una major presència per separat. Jo estic convençut que si tinguessin la possibilitat de tindre més representants... Clar, és que tres veus al faristol són més que una. I després podem votar amb els temes nacionals, podem votar el mateix. I després hi ha temes socials que també serveixen perquè bueno, que no han votat, però això està bé, perquè jo no vull una Catalunya que sigui de pensament únic, la veritat. Uh-huh. En tot cas, sí que després es podria plantejar, entenc també de les seves paraules, d'alguna manera estratègies comunes amb alguns temes. Això ja ho hem fet, ja ho hem fet en els últims 4 anys, ja ho estem fent. Això ja moltes vegades la gent quan diu parla d'unitat, és que estem units a les presons, estem units a l'exili, estem units al govern, estem als carrers junts, i escolti, i ara, l'única cosa és que l'única discrepància que pot haver, i penso que el temps ens dona la raó, és que amb tres canyes pesquem més que amb una, i ara penso que aquestes eleccions ho tornem a demostrar. Tres forces polítiques podem aconseguir passar el 50% dels vots, i això és molt important, perquè és el que deia abans, no és el mateix anar a Espanya o anar a les cancelleries europees o anar per Europa i dir que tu ets la primera força o que l'independentisme és la primera força i tot allò està tenyit de groc, que anar al Congreso i dir, mira, sí, però és que a Catalunya no guanyeu. No és el mateix. Llavors la gent ha d'entendre que per això la importància, en un moment que també és un plebiscit de la sentència, que ens han arribat una sentència de 13 anys, de 12, 11 i mig, i 9 i 9, en algun cas del Jordi Cuixart o del Jordi Sánchez, 2-9 anys per convocar unes manifestacions i desconvocar-les, jo demano a la gent que tingui una miqueta d'empatia amb aquesta causa, no? Perquè realment això, jo coneixo moltíssima gent votants d'altres partits que no ho troben bé. Però l'única manera que no ho troben bé és que siguem suficientment forts per dir amnistia, i això ho necessitem els seus vots. Necessitem, i ja inclús per fidelitat a les seves pròpies idees, perquè jo sé que hi ha molta gent de votants del Partit Socialista, per exemple, que és el que em refereixo principalment, que no els agrada la política que estan fent, no els agrada. I no els agrada aquesta supeditació del PSC al PSOE, no els agrada. Això no els agrada. I ara mateix sembla que no tinguin veu pròpia. Llavors jo apel·lo a aquests votants perquè són els que ens han de fer possible, i fins i tot en les seves pròpies idees socials, federalistes, republicanes fins i tot, que és més fàcil aconseguir-les condicionant des de Catalunya, que és l'avantguàrdia en aquests moments, penso jo, d'aquesta ruptura amb un estat que no funciona, perquè és així, si parlem del Senat o parlem del sistema judicial o parlem de moltíssimes coses, podem parlar, jo porto 4 anys allà, no són molts, però suficients per pensar que jo quan vaig anar allà pensava que la cosa estava malament, però és que torno amb una idea de que està molt pitjor. Llavors és un estat que realment faria falta una regeneració política, ja no parlo ja en clau independentista, perquè nosaltres tenim una altra via, que si podem aconseguir-la via urnes, via referèndum de determinació, nosaltres apostarem per la República Catalana. Però, i fins i tot, també hem estat sempre solidaris amb els resta de pobles d'estat i els resta de treballadors de l'estat, perquè pensem que els hi fa falta també, i que nosaltres, per nosaltres no serà que els donem suport a una tercera república o a un procés constituent, perquè tothom està veient que hi ha moltíssimes coses que s'han d'arreglar. Coses, però ja sòlides, no? Després de 40 anys de cursos... Parlem d'alguna d'aquestes coses, perquè s'està acabant el temps, al final només parlarem del mateix tema. Vostè ja l'ha citat, pensions. Què s'ha de fer amb les pensions? Pensions està claríssim, hi ha una falsedat, que és que el sistema de pensions està en crisi. Això no és veritat. Jo he estat al Pacte de Toledo. Això no és veritat, no està en crisi. Fixi vostè, hi ha gent que diu que el sistema econòmic de l'estat espanyol fa que no podem tenir aquest sistema de pensions. Algú s'ha fet la pregunta de que si l'exèrcit espanyol es pot mantenir amb el mateix estat? Eh que no? I llavors hi ha diferents caixetes pressupostàries i resulta que la que està en crisi és la que és els treballadors i la gent que contribueix amb el seu salari indiferit per quan les coses li vagin malament. Miri, el Pacte de Toledo, i això també ho podeu mirar buscant en Google, Esquerra Republicana ha portat la postura més progressista i més fidel als interessos dels pensionistes d'aquest país, dient que ens estan expoliant les pensions, que és diferent a que hi hagi crisis. I ho hem demostrat, i un document publicat, en els 4 anys que porto ja hem demostrat que hi ha 23.700 milions d'euros que surten de la nostra caixa de pensions per pagar coses que no s'hauria de pagar des de la caixa de pensions. Només amb aquests 23.700 milions d'euros ja no hi hauria dèficit de la Seguretat Social.
evidentment que si hi ha una bona economia, si es deroguessin les reformes laborals i si la cosa funcionés, a més hi hauria més ingressos. I encara hi hauria més. Que és l'altre tema que li volia treure. I acabo amb el tema de pensions, no? I en canvi, fixi's vostès, quan surten 23.700 milions, que és una transferència del salari diferit de la gent que cotitza cap a coses que no són de tothom en general, d'interès general. En canvi, l'Estat diu, llavors, però vostès estan en dèficit i ens ho tornen en forma de préstecs. Això és un robatori com la copa d'un pi. I això és el que hem denunciat a Esquerra Republicana, i això, gràcies per fer-me aquesta pregunta, perquè a vegades els mitjans de comunicació ens costa fer treure aquests temes, de que hi ha un espoli de la seguretat social, i és una autèntica vergonya que el Partit Socialista, tenint els vots, no hagi derogat la reforma de pensions del 2013, que és la que deslliga les pensions de l'IPC. I això es pot fer amb una simple derogació de la llei del Partit Popular del 2013, i llavors automàticament ja estarien revaloritzades amb l'IPC real, que és un mínim que es pot fer, perquè és un contracte social que fa 40 anys que l'hem mantingut i s'ha trencat. Ara vostè feia referència. Aquesta setmana s'han conegut les dades de l'atur de l'octubre. Sí. Dades que demostren que l'escenari no està gaire bé, no? No, hi ha dues coses fonamentals aquí. Una és el sistema productiu, el model productiu que té aquest país, no? Nosaltres sempre hem defensat la indústria. La indústria per nosaltres, no vol dir ximeneies, hi ha molts tipus d'indústria. Sense indústria no hi ha ni treballs indefinits, ni hi ha impostos, l'economia no és submergida, hi ha control sindical, és a dir, la indústria és salaris molt més alts, la indústria és el que fa avançar, va lligat a l'IMSD, a les universitats, i aquest estat a vegades no és que no vagi a favor dels interessos de Catalunya i de la seva gent, en aquest cas els interessos de la indústria que aquest país sempre ha defensat, sinó que va en contra. I hi ha dos temes que són claus per entendre el que vull dir, no? Un és el tema de comunicacions, de transport. Una indústria depèn de dos factors, el preu de l'energia i el preu del transport. El preu de l'energia, Esquerra Republicana, començant per l'Ajuntament de Tarragona, han portat el tema de les xarxes tancades, que significa l'abaratiment del cost de l'energia un 30% en polígons industrials. La reivindicació històrica de l'EQT. Però l'hem aconseguit. Però estem esperant que es desenvolupi el reglament. I això es pot fer en dos dies. No s'està desenvolupant aquest reglament d'una directiva europea. La qual cosa significa baixar el preu de l'energia, significa inversions, que la mateixa EQT sap que no venen aquí per culpa del preu de l'energia, perquè no podem competir amb altres països que tenen l'energia molt més barata. I l'altre és el tema del corredor mediterrani i el tema de les infraestructures. Escolta, si un país aposta per la indústria, ho tindria molt clar. A més de fer el Madrid radial, allò que va ser la plaça de Porta del Sol i vas al quilòmetre zero, i tot allà confluint en un punt, és el contrari. Dic, ja tota Europa té ample de via europeu. Tota Àfrica té ample via europeu. Hi ha un país que no té ample via europeu encara el 2019. I aquest país és el Regne d'Espanya. Aquest és el problema. Si hi ha una òptica industrial, vostè què faria? Jo que penso que no, jo no sóc enginyer, però em sembla que jo diria, escolti, faci el que sigui, perquè hem d'unir Àfrica amb Europa pels ports del Mediterrani, i al contrari, no Madrid i tot l'interior cap allà, sinó cap aquí. Aquesta és la primera infraestructura, i les altres connecten cap als ports del Mediterrani i cap al corredor del Mediterrani, que és el que junta Europa i Àfrica. Per això el que vull dir és que amb aquest model productiu doncs no fem feina, perquè si tu ets indústria, els salaris són alts, l'economia circula. És quan jo puc anar a una casa rural, comprar un bé al Priorat, o no sé si m'explico, que tot funciona, perquè només un país amb indústria turística, o només un país, avui dia està demostrat que no és viable. És a dir, el pes ha de ser industrial. I la segona cosa, s'ha demostrat, que, i em sembla, ja començo a pensar que a alguns partits polítics els hi va molt bé, les reformes laborals, que estaven fetes per crear contractes indefinits i per solucionar aquest tema, home, jo crec que han passat quasi 10 anys. I s'ha pogut veure que l'únic que ha portat és que som els campions de l'atur juvenil, campions en atur, en temporalitat, en precarietat, en baixada de salaris. Escolti, jo penso i ara es treuen de la màniga que s'ha de fer un nou estatut dels treballadors. Escolti, primer, derogui. Tornem a anar a un marc de relacions laborals més favorable als interessos dels treballadors i després, si vols, creiem un nou model adaptat. Però sense la derogació és molt difícil que es pugui crear un... És a dir, la derogació és imprescindible per poder crear un nou marc, perquè ja s'ha demostrat els resultats d'aquests sistemes laborals i aquesta legislació laboral. No són els qui es preveuen. Llavors és important dues coses, doncs canviar el model productiu cap a un sistema industrial i el segon, un tipus de marc laboral diferent al que tenim. És a dir, que en aquests moments no hi ha negociació col·lectiva, els convenis de sector poden anar per damunt de les empreses. De fet, això ja s'havia compromès a derogar aquesta llei. El que passa és que estem en aquella situació que dèiem abans, no? Que també en dèiem amb el tema de les energies, no? És a dir, com que hi ha hagut una legislatura, que vostè ho sabrà més que jo, que
ha estat gairebé fallida, no? Sí, però en aquest cas no han avançat. En aquest cas no és així, perquè aquí hi ha majoria al Congrés, perquè fins i tot els partits que alguna vegada van votar la reforma laboral, com pot ser el Partit Nacionalista Basc, o Junts per Catalunya, han canviat de posició. És a dir, hi ha una falta de voluntat, de política, perquè en 14 mesos era possible complir programes electorals que no es compleixen. I la pregunta és el que abans deia. Per això demano inclús als votants del PSOE que ens votin. Per una senzilla raó, perquè si no, això no canviarà. I els dic que, malauradament, si tornem a vindre la pròxima vegada, no hauran canviat. Perquè no hi ha voluntat política. Hi ha coses, per exemple, que no costen un euro. Llei Mordassa, estem tots d'acord. Per què no s'ha derogat? I això és un dia. És presentar-la i té tots els partits que estaven a favor. El 315.3, pel qual s'estan empresonant sindicalistes. Per què no s'ha derogat? La LOMCE, la llei educativa, que ells deien que estava al seu programa, que era tan dolenta, aquella llei verd que estava feta per espanyolitzar els catalans, etcètera, etcètera, perquè no s'ha derogat i estava al seu programa. Diu, el tema de la reforma laboral és que és molt complexa, però es derogui els seus aspectes més nocius perquè havia acord suficient. Fins i tot amb aquella gent que el vam portar a la moció de censura, i gràcies als nostres vots, Sánchez és president, es podria millorar el dia a dia de la gent, que també és important per nosaltres, encara que estem per un tema que és la República Catalana, però no ens oblidem el dia a dia. Nosaltres no som els del no a tot, perquè sabem que hi ha gent que no pot esperar lleis com aquestes, com el tema de derogar la reforma de pensions del 2013, perquè no podem pujar unes pensions als 25. Clar, llavors el que vull dir és això, que el problema no és un tema ja, que també, de legislatura, és un tema de voluntat política. Jo estic convençut que en aquests moments hi ha 4 partits que estan al dictat de l'IBEX 35, al dictat de les directrius més dretanes d'Europa. I per això, ni volen, potser no poden. Però no ho diuen, si no poden. O no volen, una o dos. Senyor Salvador, se'ns ha acabat el temps. Veurem què és el que passa en diumenge i la setmana que ve serà temps de fer valoracions. Gràcies per acompanyar-nos. Sí, gràcies a vosaltres, com sempre. Gràcies també a tots vostès, als telespectadors de Canal Terres de l'Ebre i també de TAC12 per seguir-nos en aquesta setmana, en aquestes entrevistes que hem realitzat en aquelles formacions polítiques que van obtenir representació fa 6 mesos a les anteriors eleccions, representació, com dèiem, al Congrés dels Diputats per la demarcació de Tarragona. Que tinguin molt bona nit i ens retrobem el dilluns per veure, com dèiem ara, amb el senyor Salvador com ha quedat tot.